Que com va començar la indústria de la logística a Espanya? Bueno, jo tinc una experiència. Jo vaig entrar en un consignatari de buques, Samuel M. Bull, en la Via Laietana, i no sabia ni el que era un consignatari, sabia el que era un buque, però no un consignatari. I mai m'hagués imaginat, i mira que havia informatitzat ja empreses de tot tipus, però mai m'haguera imaginat els documents complicats, noms estranys, els incoterms, el container o el plan. Bé, doncs aquesta indústria jo la vaig veure néixer en aquests anys, a finals dels 70. La veritat és que les persones que dirigien aquelles organitzacions, Samuel M. Bull, Transcoma, Witty, Spaintir, Combadia Sagrera, Muñoz y Cabrero, Fernando Roqué, Transporte Carrillo, Condeminas, Burlington Air Express, Aitena, Mariano Escario... Buah, uns trons. Però els trons van tenir una eina, un sistema 38 d'IBM amb una base de dades relacional i uns visionaris dirigits, orientats. Van crear un sistema integral. Va néixer en el Celtemeto, en la Via Augusta, el SIGI, Sistema Integrat General d'Informació, Entorno, Europlan i els mòduls operatius. I van començar a instal·lar sistemes 38 amb el Trànsit, el programa estrella, que es va consagrar en Europa en els anys 90 com el sistema que va acreditar IBM per incloure en els AS400 sortits de les seves plantes de fabricació per tot el món de la indústria del transport i la logística. IBM se li va caure la I, se li va caure la B i se li va caure la M. Però així es va començar el món de la logística en el nostre país.